La creativitat i la solidaritat s'han donat la mà a la residència Vallesol amb motiu de Sant Jordi. Els residents han elaborat una sèrie d'elements inspirats en la diada que durant tot el cap de setmana es vendran a l'equipament residencial. Els beneficis es destinaran a la FANOC. Poden vendre el que són mascaretes, bolígrafs, polseres, gorres, posa't la gorra, i moltes coses més, la veritat, que estan a la pàgina de FANOC. Los beneficios que recaudemos irán destinados a la asociación Alfano, que es la Asociación de Familiares y Amigos de Niños Oncológicos de Cataluña. Les activitats artístiques han servit als residents per fomentar les habilitats motores, així com també la seva vessant creativa envers la diada del 23 d'abril.